Hola, soy Lela Imerino, de l'Institut de Sales de Viladecans, y hoy os volia recomanar el llibre de Noel te busca, escrit per Àngel Burgas. Enric, el personatge principal d'aquesta novel·la, desperta en un hospital amb amnèsia, no sap què va passar i molt mal ferit. El llibre explica com l'Enric descobreix què li va passar en el passat, tot acompanyant de diversos personatges, com l'Unai, el seu company de pis, el metge que intenta curar l'amnèsia i altres personatges com la Laura, que també és una amiga de l'Unai. Noel te busca és una novel·la també que intenta posar una barrera entre el que està bé i el que ja està malament, com ara el que fa l'Enric en un passat i el que fa en un present. Jo recomanaria aquesta novel·la a nens de la meva edat i de qualsevol edat. Tothom que li agradi el misteri se la podria recomanar.